¿Qué tal? Buenas tardes. Les habíamos anunciado, arrancamos con la presencia de la diputada de la Diputación de Valencia, Dolors Gimeno. Lleva el área de movilidad sostenible, normalització lingüística, diversitat, mancomunitat y también transferencias. Diputada Dolors Gimeno, buenas tardes. Hola, buena vesprada. Y gracias por estar con nosotros. Siempre es un placer, Silvia. Bueno, queremos hablar de esa campaña tan peculiar, tan bonita que ha puesto en marcha desde la Diputación de Valencia, sobre todo aprovechando ese día que celebrábamos esta semana, el martes, el Día de la Lengua Materna. ¿Qué ha querido hacer la diputada desde esta unidad que dirige de normalització lingüística? Doncs, aprofitant el Dia de la Llengua Materna, hem estrenat el capítol 4 de la campanya Sona també. Ja l'any passat vam publicar ja 3 d'estos capítols, no sé si la gent se'n recordarà, però estan ahí en xarxes. I aprofitant el Dia de la Llengua Materna, hem llançat el capítol 4, que està protagonitzat per Cabra Fotuda, i el que pretenem amb la campanya de Sona també és apropar a la gent jove a través, sobretot, de xarxes socials i per a que puguen compartir amb altres companys i companyes i amics i amigues una campanya d'ús del valencià en positiu, per a que s'animen a utilitzar-la i no tinguin vergonya d'utilitzar la seva llengua materna. Claro que sí. Vamos a ver un poquito de ese capítulo 4, esta campaña que ha puesto en marcha la Diputación de Valencia. És calcetí. Ah, és calcetí. A veure, si lúgubre és lúgubre i calcetí... Jo sí que... És calcetí, no? Jo crec que és calcetí. No tindria sentit que no sigui de calcetí. Escolteu una cosa, estic pensant en fer una sèrie de vídeos sobre el llibre dels parlars valencians. No sé si sabeu quin dic. Me sona. Clar, sí, el dels mapetes de tota la vida, dic jo. Sí, està que flipes. Yo el tengo, me va a regalar mi padre. Yo no lo conozco. No? Ah, no? Es un libro en el que te enseña las distintas maneras... Espera, pero ¿por qué cambias el idioma? Si yo el valencià l'entenc perfectament. Sigue, pero en valencià. Mira, ara que ho dius, precisament estava pensant en fer un vídeo sobre això que acaba de passar. De com els valencianoparlants canvien de llengua quan ens pensem que l'altra persona no ens entendrà. Per por, per prejudici, per vergonya, pel que siga. Pero el caso es que renunciem... Es cierto, esta situación, diputada, la vemos reflejada cuando vemos este vídeo, ¿no? Que nos pasamos a la lengua castellana por eso, ¿no? Por perjuicios, por vergüenza. És algo que debemos evitar. Sí, perquè tu i jo ara estem parlant així, ens entenem perfectament, i el que passa moltes vegades, que pensem que potser l'altra persona no ens entendrà, o ens fa vergonya, no sabem molt bé a què es deuen, sí que sabem que es deu a aquest tipus de prejudicis, de pensar que l'altra persona no ens està entenent. I sí que ho fa, i el que hem d'intentar fer és el que diu el vídeo, no canviar. No cambiar. Bueno, Sona B es esta campaña, por cierto, muchos capítulos que vamos a ir viendo a lo largo de las próximas semanas. Sí, ens queda un capítol que estrenarem ja esta setmana que ve i ja tindrem el 5 de la campanya, que va començar amb les paraules de la iaia i que també va fer-se viral. Va seguir amb el tobogan, va seguir amb el del trellat, ara tenim el de Cabra Fotuda i la setmana que ve tindreu un de nou que completarà la campanya. Bueno, una campaña importantísima que ha guionizado la dirección de Àlex Martínez Orts, que captó en el primer momento el mensaje que se quería transmitir. No era fácil, era un reto esto. Sí, no era gens fàcil, però la veritat és que amb Àlex ho hem tingut molt fàcil, perquè ell és molt bon músic, el recordareu per Tardor, i ell va captar de seguida el missatge, i amb els guions que hem anat també treballant també, i amb la unitat de normalització lingüística, a la que vull agrair des d'ací també la seva tasca, perquè sense ells i ella seria impossible. S'ha fet molt fàcil fer aquests guions i fer les lletres i la música, perquè veuré que cada una de les músiques és de diferents estilos. Bueno, pues la música que ya estamos escuchando en esa campaña, que también estamos emitiendo desde esta casa, desde 7 Televalencia. Diputada, se está promoviendo la campaña en redes sociales. ¿Cómo va? ¿Cómo ha sido la reacción? ¿Cómo es el feedback que están teniendo desde este área de normalització lingüística? Estem contentes, perquè la veritat és que ha tingut molt bona rebuda, com la resta de capítols. El del tobogan, la veritat és que en el seu moment va ser també un esclafit per la importància també que té el grup So, i esta vegada ja ens consta que s'està utilitzant la campanya en centres escolars i també en centres d'educació secundària i de persones adultes que aprenen valencià, sobretot per a que ens empoderem per a parlar la llengua. Bueno, era uno de los objetivos, precisamente cuando Dolors Gimeno llega a la Diputación de Valencia, le dan este área tan importante. Se va a cumplir ahora 4 años de legislatura, a punto de acabarse. ¿Se han cumplido todos los objetivos, diputada, de ese área
que era complicada, era un reto també de normalització lingüística. És una àrea que porta molt de temps, la veritat porta ja més de 10 anys i, com dia abans, el personal de la Diputació ha fet molt bon treball i sí que volíem fer un pas més enllà i estar coordinats amb la Generalitat Valenciana. És el que hem intentat i per això campanyes, per exemple, com la de comerç local, que hem apropat també i hem intentat que el comerç local dels pobles de la nostra província de València facin també aquest pas per utilitzar també la llengua a través de subvencions i plans de normalització lingüística que ja existien però que cada vegada també funcionen millor. Pense que hem assolit alguns dels objectius que s'havien proposat, però la promoció del valencià no pot acabar ahir. I hem de seguir amb altres projectes, hem de seguir complementant amb altres subvencions i parlant sempre amb els nostres pobles, que al cap i a la fi són els que acosten la nostra llengua a la ciutadania. Claro, la importancia de los municipios, sin duda alguna, para mantener nuestra lengua. ¿Qué le piden en ese sentido los alcaldes en esta promoción del valenciano? Doncs que els ajudem, perquè hi ha pobles que són molt menuts, és que tenen la sort de tindre oficines de normalització lingüística i que tenen la seva unitat creada. Moltes vegades són pobles més grans i que tenen més personal. Però els pobles que són més menuts, que són la majoria dels que estan a les nostres comarques valencianes, necessiten aquesta ajuda, necessiten materials, necessiten vídeos per a poder-los passar i necessiten que els ajudem amb els plans de normalització lingüística, amb personal que facilitem per a que puguen contractar i també, d'una altra banda, amb aquests premis, per exemple, d'ús del valencià en el comerç local. Necessiten això, ajuda i assessorament, perquè això també fa la unitat. Assessorar per telèfon el personal dels ajuntaments que no arriba a tindre totes les capacitats en matèria lingüística i des de l'àrea de la unitat de normalització lingüística sí que es fa aquest assessorament per telèfon y vía electrónica. Bueno, asesoramiento importantísimo en este objetivo. Por cierto, nos decía que ha convocado de nuevo las ayudas para la creación de premios al uso del valenciano en el comercio local. Vamos a recordar un poquito también lo que se pretende, cómo funciona, hasta cuándo y sobre todo en otras convocatorias el éxito que tuvo y ese feedback también en positivo, ¿no? Sí, portem ja quatre edicions de la subvenció de la promoció del valencià en el comerç local. Com dia, ens vam coordinar amb la Generalitat Valenciana perquè el que sempre des de la Diputació intentem és no xafar-nos amb altres administracions i el que hem de fer és complementar. I allà on la Generalitat no arribava, encara que la Generalitat arribava a molts llocs, podíem complementar des de la Diputació. I en aquest sentit el comerç local era una de les àrees on podíem treballar nosaltres. I per això vam crear aquests premis i són els ajuntaments els que convoquen premis en dues línies. Una per a retolació i material escrit, cartelleria, cartes de restaurants, i una altra també per a l'ús del valencià en xarxes socials i en internet. Ahir són molts els pobles que han demanat. L'última convocatòria van ser 34 els municipis que van convocar estos premis i ara tenim el termini de la subvenció obert fins l'1 de març. Encara estan a temps de poder adherir-se i crec que de moment ja en portem més de 15. Bueno, pues una importante satisfacción saber, ¿no?, que responden los municipios a este tipo de convocatorias. El objetivo, el uso del valenciano también en el comercio local. Entre las áreas de la diputada que hoy nos visita a 7 Televalencia está también la de movilidad sostenible. Muchos proyectos ya ejecutados y nos decía que ahora uno particularmente especial que tiene que ver con los centros escolares. ¿Qué nos puede contar al respecto de este proyecto y sobre todo cómo va? Sí, com sabeu, l'àrea de mobilitat sostenible també ha sigut nova d'esta legislatura. Vam començar ajudant als pobles a fer aquests projectes que no tenien fins ara per a poder unir municipis, perquè el que hem de fer és intentar vertebrar el territori i poder anar al poble del costat. I ara hem fet un pas més enllà i mantenint la resta de subvencions que teníem, n'hem creat una de nova, que és la de espais escolars lliures de trànsit. És molt important que els espais escolars dels nostres municipis s'alliberen del trànsit rodat, sobretot en hores punta, intentar educar també als nostres xiquets i xiquetes en què el vehicle no serveix per a tot, que no hem d'utilitzar el vehicle motoritzat per anar a la porta de l'escola. Això és una cosa que ens ensenyaran també els nostres xiquets i xiquetes a les famílies i que des dels ajuntaments anem a intentar potenciar. Bueno, pues un proyecto destacado que empieza ahora y que poco a poco será una realidad en todos los municipios de la provincia de Valencia. El reto también era importante, lo decía, era un área nueva también, la de movilidad sostenible.
sostenible. ¿Se han cumplido los objetivos del inicio de la legislatura, diputada? Jo crec que sí, tenim molt bon feedback amb els ajuntaments que estaven esperant que els ajudarem a fer això, a poder comunicar-se, a poder tindre dies de mobilitat sostenible amb els pobles del costat i vertebrar el territori. Sabem que la mobilitat sostenible no es pot portar endavant sense un transport públic que siga no sols sostenible, sinó que siga puntual, que tinguem una Renfe que funcione, tot això és importantíssim, però d'altra banda la vertebració del territori ens obliga a vertebrar-lo de manera amb carrils bici i vies ciclopeatonals que ens puguem portar d'una manera ràpida, directa i recta, que això jo sempre ho dic molt, que no fas a fer circunvalacions, perquè si jo per anar al poble del costat tarda el triple que vaig en vehicle, agafa el vehicle, i hem d'intentar que la ciutadania opte, sobretot, per una mobilitat en bicicleta, en patinet, a peu, que és la majoria de vegades, o compartint vehicles si fa falta. I la veritat és que això és el que hem intentat potenciar i els pobles han respost molt bé. S'han presentat moltíssims municipis als projectes, han acordat entre els municipis, perquè demanàvem sempre un mínim de 3, han acordat entre ells portar endavant aquests projectes i ara ja està en execució. La majoria d'ells, en poc de temps, seran una realitat. Bueno, pues nos alegra esos objetivos cumplidos también en ese área de movilidad sostenible, también las mancomunidades. Siempre se lo pregunto cuando la entrevisto, diputada, pero el papel que realizan ahora mismo esas mancomunidades es importantísimo, sobre todo también el papel que han ejercido durante el tiempo de pandemia, de confinamiento. Esa coordinación entre todos los municipios fue clave para salir de esa crisis. Sí, el paper de totes les administracions ha sigut clau, les mancomunitats també com a representants dels municipis i on tots els municipis també la majoria formen part, perquè sabeu que és voluntari, però aquest treball que van fer durant la pandèmia a l'hora de coordinar els pobles que formaven part ha sigut molt important. És molt important, com dia, el paper de les mancomunitats per a poder gestionar serveis públics i és allà on hem d'anar. La llei de mancomunitats estableix que n'hi haurà mancomunitats que podran tindre el rang de mancomunitats de caire comarcal i aquestes tindran determinades prerrogatives que no tenen altres mancomunitats, que sí que es poden unir per a altres qüestions d'aigües o de gestió de residus, però en aquest cas les mancomunitats han d'optar a això, a tindre directament ajudes de la Generalitat i d'altres administracions com la Diputació de València per a portar endavant serveis públics que els pobles de manera individual pràcticament no poden portar. I ahir hem apostat molt també des de l'àrea de Medi Ambient de la Diputació de València, de la que forma part amb mobilitat sostenible, amb els educadors ambientals, per exemple. Nosaltres vam treure unes ajudes per a educadors ambientals on directament els educadors ambientals van a les mancomunitats, els en tocaven a aquesta mancomunitat per població, li en toquen 3, a tu te'n toquen 4, a tu te'n toquen 2, i fan ells la gestió que pobles menuts de 500, 1.000 habitants no poden fer. I és molt important que això es faça de les mancomunitats. Bueno, pues una labor importantísima, sin duda alguna, dirigir también el área de mancomunidad por la labor que se lleva a cabo desde estas entidades. Estamos ya en periodo casi de pre-campaña electoral. ¿Se nota ya esto en la Diputación de Valencia, diputada? Sí que es nota, així tot jo crec que és una de les administracions on no es nota tantíssim perquè estem fent més... Clar, fem feina més als nostres pobles, ens presentem cadascú als nostres pobles qui torna a revalidar i qui estiga en altres administracions doncs està a la campanya una altra cosa, però no hi ha tanta crispació, que ho comentàvem abans. La veritat és que els companys i companyes de la Diputació, dins de que en el plenari, evidentment, parlem cadascú dins de la nostra postura i les nostres posicions polítiques ideològicament, ens portem molt bé perquè no competim, ho diguem moltes voltes, no competim directament entre nosaltres, som de municipis diferents. Així tot sí que es nota ja l'ambient de precampanya perquè tenim les eleccions el 28 de maig i les tenim ahir a tocar. Ara ens hem de posar tots a explicar el que hem fet, a intentar entre totes i tots, jo en aquest cas parle per compromís, a explicar què és el que volem fer i què és el que volem continuar en les institucions de les que forman part. Muy bien, pues todo un lujo que nos haya visitado hoy Dolors Jimeno para presentarnos esa campaña. Veremos el episodio 5 en unos días, ¿no? Res, crec que el 28 ja el teniu. Porque estamos ahí siguiendo de esta campaña original, diferente, Sona també, colección de vídeos musicales para promocionar el uso del valenciano en escenarios urbanos. Este es el principal objetivo. Gracias, diputada.